Per demanar un article que no es troba a la biblioteca, hem d'anar al catàleg i identificar-nos. Cerquem l'article pel DOI o pel títol, entre cometes, i busquem. Si l'article no es troba en el catàleg de la URL, hem de clicar l'opció Ampliar la cerca. Aquesta opció expandeix la nostra cerca a d'altres catàlegs de biblioteques d'arreu del món. Dels resultats obtinguts, cliquem sobre l'article que ens interessa i en la secció Demanar-lo a d'altres biblioteques veiem una caixa de color blau que ens permet demanar la digitalització de l'article. En aquest cas, s'indica que l'article serà servit en 24 hores i gratuïtament. Excepcionalment, se'ns pot mostrar la mateixa caixa, però sense especificar les condicions d'entrega. L'article es pot demanar igualment i si hi ha algun cost associat, la biblioteca contactarà amb vosaltres abans de fer efectiva la sol·licitud. En qualsevol cas, cliquem al botó Demanar, omplim les dades i acceptem la declaració de drets d'autor. A continuació ens apareix un missatge confirmant que la petició s'ha enviat correctament. Podem veure les nostres sol·licituds des del meu compte a la pestanya Sol·licituds. Des d'aquí podem veure la petició de l'article i en quin moment del procés es troba. Quan la biblioteca propietària enviï l'article, rebrem un correu electrònic des d'on el podrem descarregar per primer cop, però també podem descarregar-lo fins a un màxim de 10 vegades des d'aquest mateix compte.